Fàtima, l'Aua i la Palunde, i avui entrevistarem a la nostra coordinadora i professora de música, Sandra Maúlla. Molt bé. Quants anys portes fent coordinadora? Oi, doncs hauria de fer memòria, però en són bastants, Jo crec que deu fer ja uns 16 anys o així. Fa molts anys. Com ha sigut la teva experiència tots aquests anys? Doncs mira, la feina de coordinació m'agrada molt perquè es tracta d'organitzar coses a nivell dels alumnes, dels tutors, especialment els tutors, amb totes les activitats que feu a les hores de tutoria. I és una feina molt interessant, molt bonica, intentem que sigui creatiu, intentem que feu moltes coses diferents, organitzar des de l'acollida dels que fan el primer d'ESO la primera vegada que venen aquí a l'institut, fins a totes les coses que es fan a tutoria, l'orientació que fareu a tercer o quart, les activitats de tutoria. D'acord, ara passarem a la meva companya. Sí. Què opines sobre la teva professió? Ai, doncs que és molt bonica. Jo tinc la sort de poder treballar en una cosa que m'agrada moltíssim i que és tan bonica estar al servei dels estudiants i dels companys de l'educació. És molt interessant. I per què vas decidir ser professora de música? Doncs perquè combinava les dues passions que tenia jo. Una era l'ensenyar, m'agrada molt ensenyar i ajudar a que la gent aprengui, compartir coses a nivell educatiu. I la meva altra passió és que de petiteta vaig començar a fer classes de piano, de cantar, i m'agradava molt la música, i us vaig trobar la combinació perfecta, ser professora de música. I ara es passaré amb la meva companya Fàtima. Vas treballar en algun lloc abans de Jaume? Doncs sí, vaig treballar en algunes escoles, vaig estar a la Palma d'Ebre, en un poblet prop de Flix, vaig estar a Tarragona i després no m'he mogut gaire, de veritat. Després ja vaig tenir la sort de venir aquí, que estic molts anys ja en aquest institut. Voldries ser directora en algun lloc? Doncs no és la feina que m'agrada més, m'agrada molt ser coordinadora pedagògica i en principi doncs, no seria el meu interès ser directora. Ara et passaré amb la meva companya. Per què has decidit ser coordinadora? Doncs també va arribar un moment, jo quan vaig començar a treballar en aquest centre era professora només de música i va haver un moment que vaig tenir l'oportunitat que em van oferir entrar de coordinadora de cicle, ajudant a la coordinadora pedagògica que hi havia en aquell moment. Llavors, en el moment que la coordinadora pedagògica que hi havia en aquell moment es va jubilar, em van oferir la possibilitat de ser-ho i doncs vaig acceptar i estic molt contenta de fer. Canviaré de treball? No, en absolut, m'agrada molt fer el que faig. Moltes gràcies per haver... Moltes gràcies a vosaltres per entrevistar-me. I de regal un xupa-xups. Molt bé, moltes gràcies.